L'Aitor té 5 anys i fa 2 anys que el van diagnosticar la síndrome de duplicació MECP2. Es tracta d'una malaltia rara que causa retard mental, crisis epilèptiques i altres problemes de salut greus. L'any passat, la família de l'Aitor va crear la primera associació a l'estat d'afectats per aquesta síndrome per recaptar finançament. La gente nos donaba ropa y bueno, calzado, varias cosas, y entonces empezamos a hacer unos mercadillos de segunda mano. Entonces ya pudimos ya, pues, invertir en camisetas y en pulseras, que también las vendemos, tenemos merchandising. Después bueno, pues, también estamos ahora con la recogida de tapones. Toda la gente que nos dona las cosas pues, son todos particulares que a través de Facebook, a través pues, del barrio, nos ha contactado con nosotros y bueno, pues, nos las ha dado. I és que en un any han aconseguit els 16.000 euros necessaris per iniciar la primera fase de l'estudi d'aquesta síndrome. Un equip de l'Hospital Sant Joan de Déu serà l'encarregat d'investigar aquesta alteració cromosòmica. La nostra idea és mirar tots aquests símptomes clínics que ens ajuden a diagnosticar aquests pacients, si hi ha algun d'aquests símptomes que comencin primer i tindre una guia clínica perquè tant nosaltres com les altres persones que tracten amb aquestes famílies puguin diagnosticar aquests pacients amb duplicació del MECP2 el més aviat possible. Aquesta síndrome es manifesta en una de cada 50.000 persones. A l'estat espanyol n'hi ha una vintena diagnosticats amb els quals es farà el primer pas, crear una base de dades. Per continuar la investigació calen més diners, per això la família de l'Aitor continua recaptant fons.